Bueno, pues avui hem fet una reunió perquè una consulta popular per saber exactament pues, què pensava el barri sobre el tancament de l'Ateneu La Flor de Maig, i aquest tancament ve dirigit perquè el regidor del districte, perquè l'Ajuntament no vol continuar pagant el lloguer que estava pagant amb els subpropietaris de l'edifici perquè considera que és massa elevat. I aleshores avui hem fet una reunió i hem començat a intentar treure idees per poder portar-ho a terme i res més. A l'Ateneu té molts grups, té activitats, té tallers i aleshores si vols un poc cap aquí ens veus. I és el grup sardanista Roura, el grup Tenis Taula, l'associació APD de pescadors i el grup de teatre de Miqui i l'associació de Miqui Espectacles i Tenis Taula, que tenen grups. Aleshores, a part d'aquestes entitats que estan aquí, està també fent maig la Federació d'Ateneu i la Federació de Tenis Taula. Col·laborem amb la Federació d'Ateneu i amb altres entitats del barri i està ahí. Es fan molts tallers i activitats espectacles. Això és el bar de l'Ateneu, on la gent ve a prendre coses molt barates. Una sala lúdica, per fer balls i coses, hi ha un bar. I a les sales al fons, això era nou, per ensenyar a escriure, o sigui, nou. I a baix hi havia només botigues, hi havia oli, farina, bla. I a dalt hi ha dos pisos, a l'escala de la Gràcia del Món hi ha dos pisos que hi ha els concerts. Negociem el propietari, ho farem nosaltres aquesta setmana. Fer premsa, boca a boca, cartells, tot això, si algú pot ajudar-nos a fer aquestes tasques o té contactes amb diaris, televisions, pot moure, el que sigui, fer algun cartell perquè s'enteri al barri, no?